Donem la benvinguda a la delegació de l'Ajuntament de Llíria, concretament al seu alcalde, l'alcalde de la ciutat i Vila Reial de les antigues Corts Valencianes, Manuel Sivera, i presidents i directius de les societats musicals de Llíria, la Primitiva i la Unió, i músics, compositors i membres de la candidatura Ciutat Creativa de la UNESCO. I anem a llegir una declaració institucional que han signat tots els grups parlamentaris. És una declaració llarga i amb molta substància. Diu així: Llíria, l'antiga deta dels ibers i dels romans, és una de les ciutats valencianes més antigues, amb un extens patrimoni històric, però també és posseïdora d'un immens patrimoni immaterial que li dona identitat i que és orgull de tots els llirians. La música, la qual s'ha convertit en el fenomen cultural més arrelat de la ciutat de tota la comunitat valenciana, al temps que ha esdevingut l'element diferenciador més potent que distingeix Llíria per tot arreu. Tot això ha estat possible gràcies sobretot a la llavor que històricament han desenvolupat les dues societats locals en la difusió i educació musical: l'Ateneu Musical d'Ensenyament Banda Primitiva i la Unió Musical, unes societats capdavanteres a la comunitat valenciana pels projectes innovadors en matèria musical que han portat endavant. L'origen de la música bandística a Llíria té les seues arrels al segle XVIII i en concret en les activitats litúrgiques dels dos convents locals, franciscans i trinitaris. Durant les primeres dècades del segle XIX ja està documentada l'existència de dues bandes amb els noms de música vella i música nova, que donaren origen a les bandes actuals. Però tota aquesta llarga tradició, les dues bandes de Llíria estan considerades de les més antigues entre les valencianes i en tot l'estat espanyol. L'elevadíssim nombre d'estudiants de música, música amateurs i professionals, que té Llíria és el resultat de la tradició musical de les dues societats musicals que han practicat una rivalitat històrica. Cada societat està formada per les següents agrupacions: un cor de veus blanques, banda sinfònica, orquestra sinfònica, banda juvenil, orquestra juvenil i un cor d'adults. També cal considerar la gran quantitat de músics professionals de Llíria en orquestres nacionals i internacionals, bandes de música, conservatoris i centres de primària i secundària. Però Llíria encara té més agrupacions que difonen la música i el seu ensenyament. La primera banda de jubilats, fundada a Espanya en el 1993, dues orquestes de plectre i grups de música popular valenciana vinculats a les societats musicals. Els projectes innovadors de les bandes de Llíria es demostren que estem davant d'unes entitats que han assolit una elevada complexitat i han servit d'exemple per a la resta d'agrupacions bandístiques valencianes. Cal destacar especialment l'intens treball desplegat i els recursos invertits en difondre l'ensenyament musical a xiquets i joves. En l'any 1976, la Unió Musical fou la primera societat musical d'Espanya que fundà un col·legi pioner amb la intenció d'integrar els ensenyaments musicals amb l'ensenyament obligatori d'EGB. Fins aleshores, cap entitat privada o pública a Espanya havia portat endavant un projecte educatiu com aquest. Posteriorment, en 1997, s'aconseguia implantar en aquest col·legi tots els ensenyaments musicals dins del currículum escolar de la primària obligatòria i convertir en el col·legi en un dels primers centres integrals en tot l'estat espanyol. Les dues bandes de Llíria són les que a Espanya més premis i distincions han rebut a nivell nacional i internacional. A més, es convertiren en les primeres bandes de l'estat espanyol a començar a viatjar per Europa, així com van ser les impulsores del moviment associatiu bandístic valencià, ajudant a fundar en 1967 la Federació Regional Valenciana de Societats Musicals, que es va constituir legalment en 1968. Durant la dècada dels 70 del segle XX, l'activitat de la música clàssica a la ciutat de València era quasi nula. Aleshores, Llíria, en els seus teatres, van convertir-se en el bressol on actuaren les millors orquestres sinfòniques internacionals, els millors directors
y solistes de prestigio en aquella época que visitaban España, fet que es va prolongar fins l'any 1987 amb la construcción de l'actual Palau de la Música. En les dècades dels anys 60 del segle XX, les dues societats de Llíria foren les primeres que introduïren els instruments de corda a la plantilla de les seues bandes, convertint-les en sinfòniques, i també foren pioneres en la incorporació de la dona a les seues agrupacions. Així mateix foren les primeres societats valencianes que en 1981 crearen orquestres juvenils amb alumnes que havien estudiat a les seues escoles de música. Però les societats musicals de Llíria no sols divulguen la música clàssica i bandística, sinó que també potencien músiques més modernes com el jazz, blues, swing, brass band, etc. Fins i tot la música tradicional valenciana amb l'ensenyament i formació de grups de tabal i dolçaina. Per la intensa activitat de difusió de la música clàssica que desenvolupen les dues societats musicals, per la tasca a l'educació musical, per difondre el nom de Llíria i de la comunitat valenciana a nivell internacional, en tornés realitzats pels centenars de músics que s'havien professionalitzat, l'Ajuntament de Llíria proclamà l'any 1962 Llíria, ciutat de la música, i es retolaren amb aquest títol totes les entrades de la ciutat, sobrenom que s'ha mantingut fins l'actualitat. Enguany, l'Ajuntament de la ciutat, davant l'efemèride de la commemoració de 200 anys de música bandística a la localitat, han acordat la candidatura de Llíria com a ciutat creativa de la UNESCO, en la modalitat de música, sobretot en la part docent, pedagògica i d'interpretació. Davant d'aquesta situació, reconeixent a la ciutat de Llíria la seva labor històrica i altruística de difusió de la cultura musical i promoció de l'educació musical en totes les seues facetes, així que reuneix els mèrits necessaris perquè les Corts Valencianes declarem Llíria ciutat valenciana de la música. Palau d'Esborja, octubre de 2010. Moltes gràcies. Això quedarà reflexat en el nostre butlletí i en l'ordre del dia.